Com l'assassí que torna al lloc del crim, havent perdut memòria i oblit, i en el llindar troba qui creia mort i se'n fa esclau sense saber per què, i es torna gos i li vetlla el casal contra la mort, contra aquest lladre absent que pot robar-li el preu del seu rescat. Així tornava jo al lloc de l'amor. Vaig arribar a Marçal d'una manera una mica estranya, no pel camí ràpid, sinó a través d'un article que el 2008 va escriure l'Arnau Pons, que la vinculava amb la Sílvia Plath i el Paul Celan, i aquesta lectura així fonda teòrica em va frapar, em va fer llegir-me Llengua abolida de la Baix, i crec que alguna cosa es va incorporar d'ella perquè en algun poema meu trobo que ressona d'alguna manera. No sé com, però potser ho podreu veure vosaltres ara que us en llegiré aquest fragment. Dos nanos s'amaguen en un entrant de la paret. Amb ulls brillants venen de lluny, caminant pels túnels fosquíssims des de l'estació de sota Correus. No saben gaire bé què hi fan, però saben perfectament què volen. Trobar-ho tot perdent-se. Els túnels de nit amb el xàfec són plens d'ombres que es paterneguen. Fan cas als seus nassos. Van néixer saurins i van on els du l'aigua. Al fons de l'entrant on s'amaguen dibuixen una trampa. L'obren. Els graons són estrets i humits. Les parets fulguren lleument. L'escala es retorça, s'enreda, es vincla com si es digerís. El ventre d'una serp de pedra antiquíssima. Ells se senten com a casa, ossets de tórtora triturats per la pròpia història. Els cossos reaccionen bé al destí que els ha fet a mida. A cada pas més ignorants, més segurs, aquest descens és el primer cop que fan l'amor. L'orgasme és un llac sense barca. L'orgasme és una barca sense llac. Davant seu tot l'horitzó és d'aigua, set, una suma de foscors immemorials. Nus, plantats a la riba, no veuen l'altre, però en senten el reclam claríssim i s'hi fiquen sense esperar el barquer, perquè volen veure quins peixos i lluors recòndites amaga el llac misteriós. Si al fons hi haurà un forat negre que en lloc de xuclar sobreïxi. El meu amor és l'animal més gran del món que es dessagna.